Smile and Learn. Hola amics, avui us presentaré a la lletra I. Soc la lletra I, la tercera de les vocals. M'havies sentit o vist alguna vegada? Segur que sí. Començarem aprenent com has de pronunciar. A veure si en saps. I... No et sento. Increïble. Tinc la sort de ser la lletra més fàcil d'escriure. Mira, començarem amb la majúscula. Cal fer un pal ben llarg. Posa-li un pal per aquí dalt i un altre per aquí sota. Mira, sóc com un pes. Oi que sóc guai? També em pots escriure en minúscula. Dibuixem una línia cap avall i abans d'acabar fem una corba cap a la dreta. No et descuidis del punt. Just aquí a dalt. Fenomenal. Aquí m'assemblo una gamba, oi que sí? T'ensenyaré algunes paraules on surto. Iglú comença per I. Iglú. Brr, quin fred. Iguana? Per quina lletra comença iguana? Per I. Molt bé. Segur que saps quina és la primera lletra de la paraula illa. La I. Fantàstic. Mira, el meu lloc ideal. I ara, quantes Is té la paraula indi? Vinga, que t'ajudo. Una i dues. Molt bé. Fins ara, Isidre. Després et veig. Ja està bé per avui. Hora de cantar. Recordes a l'indi Isidre? L'indi Isidre viu en un tipi de vidre. L'indi Isidre viu en un tipi de vidre. Ea, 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 ei. Ea, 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 ei. Sabies que a l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega't l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.